Bon dia a tothom. Bueno, tant l'Albert com el Rafa han anat il·lustrant una mica, no?, el sentit i els beneficis de les colònies, però sí que volíem aportar, no?, aquest testimoni de l'abadia, perquè l'experiència que ella us ha pogut transmetre, inclús per mi, que l'he viscut al seu costat, ha estat emocionant, no? Jo a l'abadia li vaig dir el que heu escoltat, no? Li vaig escriure a la seva llibreta "T'espero com a monitora", i li deia des del convenciment de creure en ella com a monitora, però sobretot com a persona. I potser aquest és un dels beneficis més interessants que tenen les colònies o tenen les activitats de lleure en general. És el fet de donar lloc, ho deia abans el Rafa en la seva presentació, donar lloc, tenir un espai, algú compta amb mi, soc important. I sobretot això, tinc un lloc en el que represento alguna cosa per mi i per la resta. I ens cal donar aquestes oportunitats, ens cal donar aquestes oportunitats de sentir-se, de sentir que són útils, que aporten i que ajuden a créixer, que creixen ells i ajuden a créixer els altres. Jo seré molt breu, us poso 5 imatges mentals, 5 situacions de colònies, d'aquestes que vam compartir amb l'abadia i d'altres. Pujar un cim, l'abadia rememorava com un fet important pujar al Taga. Vam sortir de la casa com a les 11 del matí, vam arribar dalt del Taga a les 6 de la tarda. Ella deia, va ser una cosa molt difícil per ells i per nosaltres com a monitors, perquè quan nens i joves van amb tu al costat, alguns de la mà i altres, profe, ¿cuándo llegamos?, no? Des de gairebé el quilòmetre zero, la cosa es complica, no?, quan van passant les hores, i et diuen, i això per què serveix? L'esforç, el fet de estirar literalment d'ells, no?, animar-los a vinga, va, que podem, i arribar allà dalt, abans sortien fotos d'allà dalt, quan parlava l'abadia, arribar allà dalt i veure la natura, la muntanya, respirar aquell aire i trobar-se que han estat capaços d'arribar tots, i això ho deien, deia, i hem arribat tots, i això ho van celebrar, es van posar supercontents allà dalt perquè havien arribat. Aquesta escena de pujar un cim, d'aconseguir una fita. Una segona escena, els primers dies de colònies, quan marxem una setmana o 10 dies, són complicats. Els primers dies, sobretot, hi ha molta tensió. Hi ha nens que es coneixen d'altres anys i altres que no es coneixen de res. Amb un equip de monitors voluntaris, no?, en el nostre cas, que van allà i comparteixen amb ells aquells dies. I recordo una escena en què dos nens es van barallar, allò, no?, màxima tensió, conflicte, però allò de amb molta impulsivitat, no? Aquests dos nens, quan vam arribar a Barcelona a la tornada, eren els més millors amics del món, i ells ho deien així, mi mejor amigo del mundo, perquè havien compartit en allà experiències superinteressants, però van començar amb un conflicte, m'ha pres no sé què, no?, i llavors el que faig, m'enganxo a tu i et pego. Aquesta tensió dels primers dies a l'últim es nota com es va diluint. Per què? Perquè aquesta sensació d'estar tranquils, d'estar fora del context, de no sentir-se allotjats, de sentir-se acollits, de sentir-se ben tractats, promou que aquesta tensió, aquesta dificultat, es vagi dissipant al llarg dels dies, no?, i que passi això. Arribem a Barcelona i entre plors i abraçades no em vulgui separar del meu amic amb el que el primer dia m'atonyinava perquè no m'entenia amb ell. Una tercera imatge, una nena jove, 15 anys, d'aquelles que els primers dies no volia fer res, això no serveix per res, jo no sé què faig aquí, m'han obligat a venir els meus pares, i que només ballava, com ella deia, reggaeton del duro. I això era la seva frase constant, i buscava els temps lliures per agafar el mòbil, que no els hi deixen portar, però ella el buscava per això, i posava música. I veure com al llarg dels dies ens ajudava els monitors a dutxar les petites, a pentinar les petites, i et faré un pentinat que no sé què, no?, i li feia unes trenes i unes gomes de colors per col·laborar, perquè era la seva... Potser ella no vivia des de la col·laboració, però era com una manera
de sentir-se bé, de que la nena que aquí estava pentinant li agraís, no?, i la fes sentir bé també amb ella. Una quarta imatge, nens de Montcada i Reixac que arriben d'un casal d'estiu, que fan una sortida a la platja i es sorprenen perquè no han vist mai la platja. Nens de 8 o 9 anys que no han vist mai la platja i són de Montcada i Reixac, o de Sant Boi, que van a Calafell de Colònies i quan arriben allà diuen no, la platja al mar, perquè no l'havien vist mai. No? Aquestes situacions que de vegades, parlant, i amb la muntanya passa igual, no? Aquells nens que van pujar al Taga no havien pujat mai i no li trobaven cap sentit, això de fer un esforç tan gran de tantes hores, per què? I en canvi, quan arriben, no, es meravellen d'aquesta natura. I una última imatge, una nit improvisada, perquè ens va caure una tempesta aquí a la mateixa casa de Colònies on hi havia l'abadia, ens va caure una tempesta enorme i no podíem sortir de la casa i allà al menjador van moure taules, els bancs i demés i ens van posar a fer un concurs de música. I en allà, no, amb una competició, van acabar tots, no, cantant les mateixes cançons, abraçat i els monitors. I recordo l'escena amb un monitor amb el que ja fa anys que col·laborem i de mirar-nos amb els ulls vidriosos perquè era com, és increïble, és el quart dia de Colònies i estan aquí, no, cantant, ballant, tots junts abraçats quan el primer dia, no, hi havia aquell nivell d'atenció que us assenyalava. Aquest és el benefici tangible i quan veus això és impossible que no t'arribi dintre i no pensis que realment la vida d'aquests nois i noies es capgira i els hi canvia la vida. L'abadia deia, em va fer el clic, no, el fet de veure que era el meu últim any i que no podria tornar a tenir aquesta experiència i en canvi jo podria seguir aportant com a monitor en aquest cas. No? Capgirar la vida d'aquests nens i nenes és un repte i com us deia al principi, no, és, ens cal donar aquestes oportunitats. I per acabar, què suposa la vida d'aquests nens i nenes? No? Com es capgira d'aquesta manera? El Rafa abans ho assenyalava. No? Què suposa? Suposa tenir l'oportunitat de sortir del context habitual. Sovint aquests nens i nenes tenen uns entorns desfavorits, empobrits, amb dificultat, desestructurats, com a mínim amb molta convulsió, no? Estan envoltats d'un cert neguit que tampoc els deixa massa tranquils. I això pels nens és injust, no? I el poder desconnectar, com diem, no? Quan marxem de cada setmana, marxem a desconnectar, però una mica apareix és la desconnexió, prendre oxigen, no? I agafar, bueno, un aire diferent, no? Que també els hi permet tenir-ne altres experiències fora de les que estan acostumats per imaginar, per somiar amb coses amb les que no poden somiar en el seu entorn o amb les imatges amb les que estan més habituats. Els hi permet també trencar rols, no? Aquella etiqueta, no, que socialment es va posant, no, i es posa en els diferents entorns on es mouen aquests nens, vulguem o no vulguem, no, i carreguen amb una motxilla que de vegades no els permet caminar, no? I per tant poder trencar amb aquest rol, anar en un espai lliure, no, d'aquesta etiqueta, no, i on poden ser, exercir un altre jo i on sovint no els hi cal ser el dolent de la pel·lícula per ser atès, no? i per rebre una atenció, no? Una estima, no? No els hi cal exercir aquest rol de dolent. Els hi permet comptar amb uns adults referents, establir uns vincles amb els seus monitors, uns vincles que no són com els del pare i la mare o no són com els del mestre o la mestra, sinó és com més aviat més proper al que seria un germà gran, no? Una proximitat, no? Un vincle des de lo més informal, des del contacte, des de la complicitat, no? Abans l'Abadia deia, explicaven secrets, no? des d'aquesta complicitat podem arribar, no, amb unes relacions molt positives i a més amb un altre model a seguir. I els seus pares i les seves mares ho fan el millor que saben o que poden o amb les estratègies que tenen. Però tenir uns adults que ens donen un altre patró alternatiu, un altre model a seguir, també genera expectatives amb aquests infants de que hi ha una altra manera, no? Hi ha un altre camí, no exclusivament a l'entorn en el que viuen, sinó que hi ha altres maneres en què es poden relacionar amb els seus adults de referència.
ordre, estructura, hàbits, normes, límits, que els ajuda també a estructurar-se a ells mateixos. Això també es detecta des del primer dia de colònies, quan arriben i col·loquen les seves coses, no? Ja detectes una mica com ve aquell noi, aquella noia, no? De vegades molt envoltat d'un caos, no? I en canvi els horaris, les rutines, el repetir cada dia una cosa els ajuda en aquesta organització i en aquesta autonomia personal. Jugar és una altra cosa que els hi aporta, el fet de gaudir d'aquest dret, no? Aquest dret que ha de tenir tot infant. No hi ha cap nen, i de fet m'atreviria a dir que no hi ha cap adult a qui no li agradi jugar, s'ho passen bé, els disfruten, no? I a més poden comptar amb un nivell de relació en el joc, no? Que no poden segurament trobar en altres entorns educatius. Valors d'aquells que escolten parlar, a conviure, a compartir, respectar, ho poden exercir-los, no, d'una forma directa. Jo sempre dic que allò que es viu a colònies, per molt que ho intentem, no es pot viure en cap altre lloc. És impossible. A l'escola, els mestres intentem que tinguin experiències, que aprenguin, que facin moltes coses, però no podem aconseguir mai l'experiència que es viu a colònies, no? El fet de poder, la intensitat amb què es conviu durant 24 hores amb els companys, amb els monitors, amb les monitores, la complicitat, el respecte, l'estima, no? El sentir-nos lliures, tot això no es pot trobar en cap altre lloc que no sigui les colònies, no? Llavors, no es fa estrany trobar-te nens pel carrer, d'aquests que portem, no, amb la Badia ara, que et diguin, te'n recordes quan van fer? O frases tan intenses com la que la Badia fa uns dies em deia, de és que això em va canviar la vida. Clar, quan escoltes a un nen o a un jove dir això m'ha canviat la vida, vol dir que pues, realment hem aconseguit aquest capgirar la seva vida. Bueno, fins aquí l'experiència.